Sabies quina és la millor paella del món? Per a gusts, els colors, però a Sueca ha quedat més que clar i enguany Raúl Magraner Martínez del restaurant Bonaire del Palmar s'ha alçat en la victòria de la que fa 58 edició del concurs internacional de paella de Sueca, un dels certàmens més antics d'Espanya i que mostra un dels majors secrets de la gastronomia valenciana. Bueno, les sensacions són molt grans, perquè nosaltres ja portem la tercera generació en el restaurant i entonces para nosaltres és un gran orgull este premi, perquè, clar, ens demostra la nostra llavor durant 42 anys, així que portem 40 anys de llavor fent paelles i grans varietats d'arròs, i entonces és un premi que ens han donat a la nostra llavor. El plat estrella ha tornat a ser protagonista i a posar de manifest per què ho és. Cada maestrillo tiene su librillo i els participants van posar tota la seva il·lusió, professionalitat i el bon fer per a delectar el jurat i els assistents. I així es cuina la paella. Crec que el principal és una bona matèria prima, que l'han tingut, per supost, una bona nyenya de taronxer per fer una bona cocció, perquè les altres nyenyes fan massa gust a resina i això, la de taronxer és la millor. I després pues, acertar-li el punt de l'arròs. Si tens una bona matèria prima, a lo millor la prova és el caldo de che, està de categoria, però si a última hora, en l'hora de la cocció i del socarrer no li les artes, ja la m'ha estropeat tota. I és que els suecans i suecanes ho tenen ben clar, en la paella a l'altra part del món, ja que amb l'esperada trobada culinària s'ha aconseguit traspassar fronteres. Que n'hi ha que reivindicar aquest plat internacional, aquest plat que ens representa a tots els valencians, que suposa un dia de festa com el d'avui, no? Un dia de compartir amb els amics i amb la família, aquest plat que ens fa somriure a tots, perquè al remat la gastronomia sempre és un rater de felicitat en el que li donem gust al paladar, no? I a la companyia que tenim al voltant per passar-ho bé, riure i compartir les nostres experiències. A més, molts són els esforços que amb el concurs es duen cada any a terme per a globalitzar el nostre plat i dignificar la seva recepta autèntica. Estic molt satisfeta de tota la repercussió que està tenint, perquè això vol dir alguna cosa. Vol dir que des d'este poble, un poble relativament menut, de 28.000 habitants, s'ha fet una pedagogia espectacular per a diferenciar el que és paella del que no ho és. Jo ja no em clave en si la gent li fica pimentó, li posa caragol, però jo crec que la tasca fonamental ha sigut que en tot el món se sàpiga que la paella valenciana és la que és i quines coses, sobretot, no s'han de fer quan vols fer una bona paella valenciana. Una missió, un èxit, tot en un ambient festiu i millorable a l'aire lliure. La cita gastronòmica, o el que és el mateix, un dels grans festivals de cultura i gastronomia espanyola, ha tornat a desplegar tot el seu atractiu baix la mirada curiosa de centenars d'espectadors. Amb les coses de casa no es juga i amb la paella menys encara.